Buen día, buenos días, gracias por vuestra asistencia. Me acompaña Aitana Mas, directora general de Transparencia y Participación, y como sabéis el objeto de esta rueda de prensa es la presentación de lo que llamaré portal de transparencia, aunque ahora haré alguna matización. El portal de transparencia es como se ha dado a llamar, tanto en nuestra legislación como en el lenguaje habitual y en otras leyes, al lugar informático en el cual se da cumplimiento a todas las previsiones de publicidad activa que las leyes de transparencia, tanto la estatal como la valenciana, como la de otras comunidades autónomas, prevé. Hasta el punto es así que estamos incurriendo o podemos incurrir en una especie de confusión, y es en pensar que la transparencia es el mal nombre de una página web. La transparencia es mucho más, es también en definitiva el derecho que asiste a cualquier ciudadano a recibir información que, salvo aquellos casos en que la ley así lo prevé, está en posesión de las administraciones públicas. En definitiva, el portal de transparencia es un instrumento, cuyo contenido, en parte, al menos, viene también regulado por la ley. Por lo tanto, hablo del portal de transparencia. Ahora bien, cuando el proceso que hoy presentamos haya concluido, tendremos un portal de transparencia distinto de lo que hoy vamos a enseñar, ya enseñaremos en su momento, porque tendrá algunos rasgos que hoy todavía no tenemos, o no tenemos en parte, y que en su momento serán importantes, como un mejor lenguaje, una mejor presentación, incluso estética, que no es en absoluto nada desdeñable, una reutilizabilidad de todos los lenguajes informáticos que se empleen, etc. Ahora bien, lo importante y básico no es que el portal de transparencia tenga todas esas características, aunque no sea desdeñable, sino que dé los puntos de publicidad activa que la ley exige, que la ley valenciana 2/2015 exige. Esto es lo importante. Y este era el reto con el que nuestra consellería se encontró a partir, al menos del 30 de junio, día que yo tomaba posesión como consejero. Y no era un reto menor, porque la ley se aprueba en el último pleno de las Cortes Valencianas de la anterior legislatura, por lo tanto entra en vigor en parte con el gobierno anterior en funciones, y entra en vigor plenamente, como sabéis, este 9 de octubre. Pero eso significaba hacer una enorme cantidad de innovaciones en la página web en las páginas web de la Generalitat Valenciana, esencialmente en la pestaña que llamamos GVA Oberta, y que se va a seguir llamando así, GVA Oberta, aunque nosotros estemos hablando ya de GVA Oberta, portal de transparencia. Hay que tener en cuenta que hemos necesitado un tiempo para definir el contenido mismo desde el punto de vista jurídico. Hemos tenido que buscar los funcionarios adecuados, hemos tenido que superar el periodo vacacional. Por lo tanto, nos sentimos orgullosos de que lo que os vamos a mostrar se ha conseguido aproximadamente en mes y medio, poco más de mes y medio. Hay que darle las gracias yo se las doy a Aitana públicamente, que ha pilotado esto, también a la Dirección General de la DGTI, de Tecnologías de la Información. De hecho, va a quedar constituida de manera permanente una comisión mixta de portal de transparencia formada por personal de la Consellería, de esta Dirección General
y de la Dirección General de Tecnologías de la Información, porque no solamente hay que mejorar, como ahora os indicaremos, sino que en el futuro queremos seguir mejorando permanentemente. Bien, por aclarar algunas cosas. Había algunos datos que ya estaban, es verdad que ya existían, otros hemos tenido que incorporarlos y otros ha habido que reordenarlos. La ley, que hay una luego por ahí, que os entregaremos ahora, la ley, prevé 42 puntos de publicidad activa. Es decir, la ley, si la cogéis, dice 42 cosas que deben estar accesibles en el portal. A la hora de la verdad, eso, por razones prácticas y de comprensión, se desglosa en 57 puntos. Es decir, que lo que la ley son 42 ítems, en realidad, en la práctica, insisto, para que cualquier ciudadano lo pueda entender y por razones tecnológicas, lo hemos desglosado en 57 puntos. De esos 57 puntos, tenemos pendientes de cumplir 2, que en realidad están a medias de cumplir. Ahora os detallaré. En realidad sí que están cumplidos, solo que es difícil encontrarlos. Ahora explicaré. Y luego hay 6 puntos que tenemos que, o bien que son de imposible cumplimiento, por las razones también que ahora os diré, o bien porque tenemos que definir políticamente, incluso más allá de nuestra consellería, qué significa la ley cuando dice algunas cosas. ¿Qué cosas están pendientes? Los viajes, entendiendo por tal los viajes que se realizan fuera del país valenciano. En realidad sí que están, porque lo que sí que están son todos los datos de gasto de caja fija, como los gastos de viaje, lo que cuesta el tren o un hotel, están en esos gastos de caja fija, sí que están, pero entendemos que es muy engorroso para un ciudadano normal discernir los gastos que provienen, digamos, mirar todos los conceptos. El otro punto que no está, aunque en parte también está, son los costes de publicidad y promoción institucional. También están, porque no dejan de ser contratos, y sí que hay un punto donde figuran todos los contratos de la Generalitat. Lo que sucede es que la propia ley ordena que, en aras de la claridad, de la transparencia, haya un punto específico. Bueno, estos dos temas, viajes y gastos en publicidad y promoción institucional, estarán disponibles dentro de unas semanas. Digamos, se está mejorando la aplicación para segregarlo del ítem general. En algunos aspectos no hay información o no hay todavía un acuerdo claro de qué significa, o sea, cómo podemos interpretar la ley. Por ejemplo, la ley ordena que se informe de la indemnización por razón del cese de los altos cargos, pero es que los altos cargos no recibimos indemnización cuando cesamos, por lo tanto es de imposible cumplimiento. Es decir, figura en la ley, pero es de imposible cumplimiento. El nombramiento y cese de altos cargos. Se ha producido solo un cese de alto cargo por ahora, pero digamos, y uno que dejó un alto cargo para incorporarse a otro, etc. Pero todo eso en realidad es que está en la ficha de cada alto cargo en el organigrama, ahora lo veremos. Y por lo tanto, digamos, sería repetirlo, no se ha considerado necesario porque cuando acudes al alto cargo es mucho más claro eso, ver ahí cuando fue nombrado, cuando se le cesa, en todo caso que no. O hay otro concepto que es la planificación estratégica. Este es un concepto a definir. ¿Cuáles son aquellos documentos que incorporan planificación estratégica? Eso jurídicamente no está definido. Probablemente se propondrá que sea cualquier documento, una interpretación extensiva, cualquier documento que fije proyectos generales de largo plazo de cualquier consellería, o de cualquier dirección general, secretaría autonómica, etc. Bien, así como digo, hay varios pequeños casos.
Bueno, hay que tener en cuenta también que falta una parte que se va a ir desarrollando paulatinamente, que es la parte de Open Data, de datos abiertos, de repositorios de información útiles sobre la Generalitat y la Comunidad Valenciana. Esto se va a desarrollar en varias fases, aunque hay una parte, por ejemplo, de cartografía, o una parte del repositorio Argos de Historia Electoral Valenciana, que sí que está ya. Es decir, algunas cosas sí que están, pero queremos que sea mucho más potente y esto requiere de una aplicación, de un trabajo constante en los próximos meses. El desarrollo que vamos a hacer a partir de ahora va a ser el siguiente. Calculamos que antes de fin de año tendremos todo lo que ahora vamos a mostrar y que, como digo, permanecen algunas cosas dispersas, las vamos a unificar en un portal de mucho más fácil acceso. Pero hemos preferido que cumplir con la ley en la fecha prevista a no esperar a tener una cosa muy bonita para entendernos. En paralelo vamos a negociar y vamos a firmar un convenio con Transparencia Internacional, entidad de referencia mundial, como sabéis, para estas cuestiones, con el objetivo claro de cumplir con todos sus ítems, que en algunos casos nos va a exigir introducir más cosas, aparte de las que pide nuestra ley. Igualmente, y esto depende de las Cortes, no depende de nosotros, aunque hemos instado oficialmente a los grupos parlamentarios, debe crearse una Comisión Ejecutiva de Transparencia que también tendrá que indicarnos interpretación de la ley y algunas cosas que se incorporarán ahí. Bien, por lo tanto, digamos, nos sentimos satisfechos de lo que ya está. Hay información de muchísimas cosas, que en algunas se nos criticó desde la oposición de antemano, diciendo que no iban a estar, nunca entendimos muy bien por qué, y bueno, pues está todo lo que tiene que ver con altos cargos, la agenda, los obsequios, la relación de lugares de trabajo de personal eventual, la caja fija, los contratos, las salidas a subvenciones, la consulta de bienes, las declaraciones de bienes, y todo eso está. Insisto, tenemos que mejorar fundamentalmente los lenguajes, pero está. La ley la hemos cumplido. Si se me quiere apretar mucho, diríamos que lo hemos cumplido en un 98%, lo cual, en las circunstancias, nos tiene razonablemente contentos. Cuando pase un tiempo prudente, vamos a establecer mecanismos de evaluación externa, como por ejemplo los que pueda establecer la propia Transparencia Internacional, y mecanismos de autoevaluación que haremos también extensivos a otras entidades obligadas por la ley, fundamentalmente ayuntamientos. Para concluir, dos pequeños datos. El número de páginas visitadas ha sido de visualizaciones de páginas que entendemos que son por la referencia, ya han sido desde el 8 de octubre, que es cuando empieza a funcionar, 11.874, el número de páginas vistas únicas 7.235. Los temas que más han interesado, como es lógico, han sido el organigrama de la Generalitat, del cual, como ahora veréis, cuelga toda una serie de datos, y todo lo que afecta a altos cargos. Por lo tanto, digamos, tenemos también monitorizado todo tipo de visitas. Una cuestión que, como digo, ha dado lugar incluso a preguntas parlamentarias, intervenciones, etc. La declaración de altos cargos, de bienes de altos cargos, cuya publicación es obligatoria a partir de la entrada en vigor de la ley. Pero hay que hacer un matiz. Hay que distinguir entre dos conceptos. La declaración de altos cargos
y su publicación. ¿Qué significa esto? Para la declaración, los altos cargos disponen, según el decreto de 1995, que, digamos, es matizado por la ley, porque no está tan claro que sea derogado, de 3 meses. Hemos preferido interpretar la norma de manera restrictiva, porque si bien algunos pueden interpretar que la publicación debe ser automática el 9 de octubre, es verdad que la norma que regía hasta ahora esto es restrictiva de un derecho fundamental, como es el derecho a la intimidad. Y por lo tanto, digamos, la Constitución lo indica claramente y toda la jurisprudencia, no puede tener, digamos, un efecto retroactivo. Por lo tanto, no se ha urgido a los altos cargos a que lo publiquen, entendiendo que tienen derecho a hacer la declaración en los 3 meses. ¿Cuál es la diferencia? La diferencia es que antes la declaración se guardaba en una caja fuerte o se publicaba en lo que había que hacer, se publicaba un resumen en el diario oficial de la Comunidad Valenciana. Algo que el Partido Popular, como tuve ocasión de exponer en mi primera comparecencia en el pleno del Escors, no hizo. La diferencia ahora es que se va a publicar todo. Y de hecho se han publicado de 86, los datos, de los 86 altos cargos, faltan por publicar 12 declaraciones. En todos los casos se pueden acoger al principio de que... Sí, algunos han sido incluso nombrados en el mes de septiembre, es decir, que se acogen a la cláusula de los 3 meses. De todas maneras, también hay muchos que mucho antes de su plazo, ya lo han hecho. En definitiva, digamos, aquello que se dijo, que el retraso y tal, no es verdad, simplemente se están cumpliendo los plazos legales. También están ya produciéndose declaraciones del sector público empresarial y de fundaciones dependientes de la Generalitat, cuyo tratamiento era más confuso, e incluso algunos casos eventuales que no tienen obligación de hacerlo, están entregando de manera voluntaria sus declaraciones de bienes y actividades. Es verdad que con la entrada en vigor plena de la ley no solamente hay que publicar la declaración de bienes y de actividades, sino el currículum. Y también, el currículum incluyendo copia del título superior que se tenga. Es decir, si uno es doctor, pues el de doctor. Si uno es licenciado o graduado, el licenciado o graduado, etc. Y también se aconseja que se publique en la IRPF o declaración de patrimonio. Bueno, en muchos casos todo eso está publicado. Y es verdad que detectamos que la novedad es evidente, ¿no? Alguna cierta confusión, algunos que se les ha olvidado colocar el currículum, sobre eso estamos haciendo una primera evaluación y no le damos ninguna importancia política, puramente técnica. En la Dirección General está haciendo un seguimiento de este tipo y el órgano que tiene atribuido en última instancia la coordinación en esta materia, que es la Junta de Subsecretarios, en una próxima reunión comentará ya caso por caso aquellas situaciones que encontramos anómalas en cada consejería. Pues un director general que se le ha olvidado publicar el currículum, bueno, pues, se le indicará que lo publique. En cualquier caso, reconocemos que los documentos de declaración de bienes son farragosos, eran muy antiguos, de 1995, y por ejemplo hay una sintonía indeseable con los documentos que utilizan en las Cortes. Esta semana ha empezado el camino, digamos, normativo previsto en la ley del Consejo de aprobación del primer reglamento que desarrolla la ley de transparencia, que es el decreto que regula el Código de Buen Gobierno. En él ya figura como anexo un nuevo documento que simplifica las cosas, que deja claro que hay que publicar también la declaración
simplifica y lo reduce a 2 meses estas declaraciones. Incluso reduce todavía mucho más declaraciones de incompatibilidad. No se ha detectado ningún caso de este tipo, pero dentro de la transparencia conviene. Yo me callo ahora el paseo por la página, y si tenéis interés de decir, oye, ¿cómo puedo encontrar los sueldos o los regalos o la agenda? Se lo preguntéis a ella, que está más puesta que yo en estos asuntos. Luego las preguntas, tanto a ella como a esta. Gracias. Bé, bon dia. Reiterar l'agraïment, jo crec també a la DGTI-IC, crec que també és de Tecnologies i Informació de la Comunicació ara, per la seva col·laboració, i també a totes les conselleries que han treballat també en un marge de temps molt curt per a proporcionar-nos tota la informació que els sol·licitàvem. Així que una volta dit això, a part del portal Jove Oberta, també m'agradaria anunciar-vos que ja tenim en funcionament la nova web de la conselleria. Nova novíssima, perquè com no existíem no teníem web i per tant ja l'hem creada i ja podeu trobar moltes qüestions de les nostres àrees ahir. Però centrant-nos en Jove Oberta, com sabeu, el portal ja existia des de fa un poc més d'un any, però s'estava reorganitzant un poc per tal de complir tot el que ens sol·licitava la llei. Hem canviat la portada per a destacar el que creiem que era el que anava a visitar molt més la gent, que era el tema de regals, viatges i alts càrrecs, i així les estadístiques ens ho han mostrat. Al final els alts càrrecs, les relacions de béns, el currículum és el que més han sol·licitat en quant a informació. Al respecte dels regals, podeu veure un llistat, tot això anirà modificant-se en el temps per tal de simplificar-ho, perquè ara apareixen tots els càrrecs barrejats. Ens falta un apartat, que és la destinació que se li ha donat a l'objecte, que també se sol·licita en la llei, i demà ja tenim una primera reunió per a concretar ja les coses i de manera més puntual, que sigui molt més clara. Però per un primer moment, obsequis, el valor no s'inclou, la llei no ens obliga a posar-lo, també enteníem que és complicat definir-lo, però així tot hem recomanat a tots els alts càrrecs que en la descripció, si els saben de manera aproximada, que l'indiquen també. Després, en quant als viatges, el que ha comentat el conseller, estan en caixa fixa, és molt complex descobrir caixa fixa en els viatges en concret, i al final el que estem treballant és una eina que serà molt pareguda a la dels regals, on posa el concepte del viatge, la descripció de per què s'ha fet el viatge i en quin objecte, quines persones han acompanyat a l'alt càrrec a aquest viatge i l'import final de totes les persones que han acompanyat, o sigui, de totes les persones i de l'alt càrrec. L'import serà en global. Entenem que és més transparent dir quines han sigut les persones que han anat que no desglossar el cost d'una única persona. I per tant estem treballant en aquest aspecte i apareixerà així. Després, dins de transparència, continuem tenint l'esquema habitual, qui treballem en la Generalitat i en els càrrecs l'organigrama que us he ensenyat abans, i és on tenim tots els iconos del currículum. La renda, recorde que és voluntària, se va dir que de manera voluntària qui volia que l'entregara, i qui no simplement havia d'entregar el currículum, declaracions de béns, activitats i la còpia del títol. Trobareu que molta gent, com a anècdota, no té el títol, no perquè tal és que l'han de baixar del quadre, en la casa d'on siga, treure-lo, en fi, té el seu procediment que tampoc és fàcil, i molta gent m'està dient, oi, escolta, vinga, va. Però que també s'està treballant en això. I després, els sous, tenim una taula dels sous de cada un dels alts càrrecs en genèric, però també s'està treballant de cara al futur que pugui aparèixer per el nom de l'alt càrrec i el sou final, incloent les indemnitzacions per residència que rebem molt poca gent, però que també estem rebent. Perquè ara apareix per separat, però al final la nostra nòmina apareix conjuntament i preferim que aparega per cada un el sou concret que tenim. Després l'agenda. L'agenda jo crec que és un pas molt important dins del que s'ha sigut la reestructuració del portal de transparència. Quan vam arribar ens vam adonar que l'agenda apareixia simplement en les qüestions que eren d'interès periodístic.
de caràcter això. Entonces, clar, la ciutadania també té dret a saber si jo tinc una reunió amb el conseller i estem coordinant-nos per a fer el nou portal, o si tinc una reunió amb una associació que igual és menys important periodísticament, però també interessa que jo sàpiga la gent que m'he reunit amb ells, no? que tinguin un control més continuat del nostre treball i la nostra tasca dins de cada una de les conselleries. I a més, és una agenda retroactiva, en la que pots consultar, que és una de les qüestions que presenta com a novetat també l'Experiència Internacional, i és que tinguem accés en tot moment al que s'estava fent fa una setmana, fa 2 o fa 3. Aquesta agenda la tenim ja també a la nostra web de la Conselleria de Transparència i s'està treballant per implantar-la en cada una de les webs de cada una de les conselleries. No està sent fàcil, sobretot en algunes webs per temes informàtics, però s'està treballant també per a que no estigui tota centralitzada en GV oberta, perquè també costa més trobar-la, sinó que estigui puntualitzada en cada una de les conselleries. Després, algunes lleis, els viatges, com he dit, indemnitzacions per residència, el mateix, tenim pensats uns quants que no són molts, la quantia, encara que està subjecta a IRPF, i això, bàsicament, però treballarem per fer-ho de manera... No. I llavors el registre d'obsequis, també, que ja l'hem vist, i en quant a empleats públics, comencem a tindre altra volta la relació de llocs de treball, la RPT, l'oferta pública que ja existia, la guia de personal, que també existia, i com a novetat dins d'aquest apartat trobaríem la representació sindical en cada un dels seus òrgans, la quantia d'hores, en fi, posa per exemple aquesta primera. Cada una té un format, també anem a treballar en la unificació del format i de que la informació, encara que no siga dins d'Open Data, també pugui ser reutilitzable en formats i tal. Però de moment, com corria pressa, cada una ha anat enviant les que bonament trobava. I després, dins de l'apartat de llocs de treball, tenim els eventuals, on trobem tots els càrrecs eventuals que té cada una de les conselleries. També incloem, per exemple, l'assessor de l'expresident o alguns assessors dels presidents i tal. Estan tots inclosos. Ara entrem... Per exemple, què és i què fem en la Generalitat? L'estructura organitzativa, procediments administratius. Després, la de béns de la Generalitat sí que m'agradaria destacar-la perquè en col·laboració amb la directora general de Patrimoni hem tingut molts problemes per a mostrar-vos el que tenim aquí. Són coses tan senzilles com el parc mòbil de la Generalitat o els béns de domini públic, però ha sigut molt complicat perquè fins a la setmana passada la Generalitat no tenia un inventari de quins edificis tenia quins eren seus, ni quants cotxes tenia, en fi, hi havia una barreja de dades que així i tot encara aquest no és el document final dels béns, és el que hem pogut arribar en aquests 2 mesos de treball d'inventari dels béns de la Generalitat. Bé, estadístiques i estudis d'opinió, aquí anirem penjant també de manera gradual tots els estudis que anirem trobant, procediments administratius, cartes de serveis, però això també estava inclòs abans, normativa jurídica. Aquí trobem, per exemple, normativa en tràmit d'elaboració. Ja, per exemple, apareix en el nostre cas el Codi de Bon Govern, per exemple, en la nostra conselleria, apareix tot el que s'està fent està en tramitació fins que sigui aprovat de manera definitiva. Accions del Consell. Els acords també estem treballant per ampliar-los, que no siga un simple extracte dels acords que se prenen dins del Consell, sinó que siga una cosa molt més concreta. En fi, hi ha tot control parlamentari, avaluació de la finançació, traspàs de funcions. Jo us aconsello que ho vegeu un poc més de calma, perquè si entre cada un dels documents no acabaríem mai. I ara, com gestionem els teus impostos? Aquesta és la part més de xifres, no?
pressupostos ja estaven penjats. Quan vam arribar faltaven algunes coses que vam incloure en el mateix moment, que estaven en Hisenda i que simplement era penjar-les i les vam penjar ja en juliol. I dins d'aquest apartat trobem com a novetat la caixa fixa. La caixa fixa, com veureu, hem tingut també alguns problemes a l'hora de mostrar dades que estan subjectes a la llei de protecció de dades. Per exemple, veureu que apareix tercera persona física. Ahí no t'està dient res i per això enteníem que no era transparent. Doncs el que anem a fer és modificar l'aplicació de la caixa fixa per a que puguem saber dins d'aquesta tercera persona física diferenciar-la de tres maneres. Una, que siga alt càrrec i posar el nom de l'alt càrrec que ha fet la despesa. Si és funcionari, perquè dietes de desplaçament també l'alt càrrec o el que siga, posa el funcionari, allà sí que respectarem la llei de protecció de dades. I l'altra persona que pot ser persona jurídica, que seria un proveïdor. I ahí també apareixerà el nom del proveïdor. Vull dir que s'està treballant perquè se pugui canviar aquesta tercera persona física i puguem saber en més detall de qui es tracta aquesta despesa. S'han penjat juliol i agost, que són els mesos que ja estan tancats, perquè setembre encara no s'havia tancat i no el podíem penjar, però a partir d'unes setmanes ja començarem a tirar cap enrere i penjar les caixes fixes també dels anys darrere. Bé, què més? Què és el que molta gent espera? Després, contractes. En contractes hem tingut també una novetat i és que també han d'estar inclosos les subcontractacions, però de manera immediata ens és impossible saber, no hi ha un mecanisme establert per a saber les subcontractacions de manera clara, directa i penjar-la. Se sabem qui subcontracta, però no hi havia manera d'unificar-ho de manera molt ràpida. Per tant, també s'està treballant en aconseguir modificar aquesta subcontractació, que quan hi hagi una subcontractació hi hagi una alerta i aquesta alerta modifique dins del portal l'alta d'un canvi. Convenis també estan tots, convenis i encàrrecs de gestió, crec que també hi ha, estan aquí tots també. Les subvencions ens hem trobat també amb la llei de protecció de dades. Clar, estem pendents d'un nou informe d'Aboacia i de moment el que hem pogut penjar són les subvencions a persones jurídiques. Anem a consultar com s'està fent en altres també portals de transparència per veure quin límit tenim a l'hora de mostrar les dades de persones que reben subvencions per una minusvalia o algunes entitats no tenen problema, però quan és una subvenció nominativa, una subvenció a una persona en concret, hem de saber si va el nom i no va el DNI, si van les inicials, és que estem trobant que en cada lloc es fa d'una manera distinta i depenent també de l'informe d'Aboacia veurem de quina manera podem mostrar al final tot el complet, el gros d'esta part. I jo crec que ja està. Pel tema que fa a Open Data, que és la part que ens faltaria, estem treballant ja en l'empresa per a començar a... Jo he sol·licitat dins de... Tenim creada unes reunions d'un consell, diguem, de que cada una de les conselleries té un representant de transparència i ens reunim periòdicament i ja tenim parlat que per la setmana que ve cada una de les conselleries ens han d'entregar quines dades tenen ells que siguin d'interès públic. Per exemple, el tema d'Open Data, de dades obertes, se tracta de facilitar a la ciutadania dades que són importants a l'hora que un negoci se pugui establir en una determinada ciutat o per a saber, per als propis estudiants de la universitat o dels col·les, que puguen saber dades del que siga, de migració, d'habitatge, en fi, dades que puguen ser útils i que puguen ser reutilitzades, que estiguin en un format, que no estiguin en PDF estàtic i que no es poden modificar, sinó que estigui en Excel, que estigui en Word, en fi. Ja veurem en quins formats podem penjar-ho i la primera iteració d'aquestes dades estaran, si no fallen els pronòstics, per al gener. L'empresa ens ha demanat 3 mesos a partir que els traiem la informació que volem que estigui penjada en l'apartat
i jo crec que no se m'oblida ninguna cosa. També estem treballant perquè la part que, quan veus la web en valencià, que aparega tot en valencià, perquè hi ha algunes coses que encara no estan ben cobertes o ben redactades, i jo crec que per la nostra part, bueno, tenim lo de la guia també, hem fet una guia, que no està en color negre, però la impressora m'ha fet avui, però una guia que hem fet per als ajuntaments, perquè sàpiguen de manera clara quins són els ítems, els seus ítems que estan obligats dins de la llei a complir en els seus portals de transparència o en la pestanya en la seva web de transparència. És una guia molt senzilla on de manera molt clara apareixen tots els punts que han de complir i de manera que no hi hagi ningú tipus de dubte i on també fem unes dades de contacte directes amb la Direcció General per si tenen algun tipus de dubte que contacten amb nosaltres i els resolguem els dubtes. I ara Ximo us està entregant la llei que hem editat de transparència i que hem entregat també a totes les conselleries perquè tot el món tingui clar quines són les qüestions que hem d'anar mostrant aquests dies. La guia de transparència s'ha enviat a tots els ajuntaments? Sí, està enviada ja fa una setmana a tots els ajuntaments. De la comunitat. Feia al·lusió Aitana a una empresa que s'encarregarà d'Open Data. Hem trobat, quan hem arribat a la conselleria, que l'anterior govern, en el període que estava en funcions, va contratar en una empresa la gestió d'Open Data per a la pàgina de transparència. És l'únic que havia fet i la Direcció General de Tecnologies de la Informació ha avaluat el contracte i tal, però se va semblar raonable i seran els que primer se dediquen a ajudar junt al treball últim que serà el de les mateixes conselleries. La resta tot s'ha fet a càrrec de personal de la Generalitat. Si voleu fer alguna pregunta... Sí, políticament, hem parlat, per exemple, de CaixaFix, quantes informacions periodístiques dels últims anys fent referència a aquest assumpte. Per exemple, políticament, què implica aquest instrument, aquesta herramienta, com a canvi polític qualitatiu? Jo crec que no només això, moltes coses significa un canvi polític qualitatiu enorme. És a dir, moltes de les coses que han vinculat dissortadament el debat polític en els últims anys a la Generalitat Valenciana estan així negre sobre blanc o en el seu dia blau sobre taronja, no sé quals seran els colors bonics d'això. Això significa, jo crec que és el que més ens importa a hores d'ara, un increment de la confiança ciutadana molt gran. Evidentment, sempre quedarà el dubte en algun ciutadà aficionat a les conspiracions de que potser el que col·loquem és mentida. Però en qualsevol cas, en primer lloc, la gestió d'aquesta pàgina és automàtica. És a dir, que ningú pensa que n'hi ha un polític darrere decidint el que es penja o no es penja. És a dir, el sistema informàtic general de la Generalitat el que va fent és volcant en la pàgina el que va gestionant en molts sistemes. És a dir, si se paga una dieta d'un taxi, això és el que figura. Això és una primera idea. Segona idea, nosaltres com a conselleria farem aquestes avaluacions puntuals, periòdiques, aleatòries de la qüestió. En tercera idea, això és un material fonamental en mans en primer lloc, jo diria que dels grups parlamentaris de les Corts Valencianes. Així tenen un material d'estudi fonamental, perquè moltes de les coses es poden creuar en altres realitats. I és un material d'estudi des de Fiscalia, jo diria, i per a vosaltres, per als responsables de la informació. És a dir, un material que fins ara no estava accessible. Per tant, hi ha una sèrie de coses absolutament novedosos, altres que milloraran en el temps, caixa fixa, agenda, currículum,
declaració de béns, que a partir d'ara, i que això, ja ho dic, ha estat vehiculant. Evidentment, és impossible tindre la certesa absoluta de que, per exemple, en obsequis es declara tot. Evidentment. Anem a concretar més el tipus de regals acceptables i tal en el Codi de Bon Govern. Però, evidentment, és que si a algú le regalen un Maserati no lo declararà. De lo que es tracta és que no es regalen Maserati i que ningú accepti un Maserati o altres coses. Per tant, jo crec que és una aportació fonamentalíssima a la regularització de la convivència democràtica en la Comunitat Valenciana. Jo també volia preguntar sobre la caixa fixa. Entenc pel que ha comentat Aitana que hi posa un nom. No coneixerem les despeses de, per exemple, l'expresident Fabra, perquè per la llei de protecció de dades el seu nom no estarà. Anem a intentar. La idea és que en les futures aparega el nom de l'alt càrrec. Entenc que jo és que no he vist l'aplicació encara, això ho gestionem des d'Hisenda, però sí que m'han dit que, vull dir, si jo ara faig una despesa de taxi i la passem, saben que és de l'alt càrrec, imagino que saben de qui a qui pertany, suposo que ho podran fer, jo crec que sí. Però aleshores el que has comentat de la llei de protecció de dades? No, a veure, ara, ells no podien fer-ho d'una altra manera, volcar les dades, l'aplicació de caixa fixa no les podia volcar d'una altra manera que com a tercera persona física. Què hem fet? Hem consultat l'advocacia i l'advocacia ens diu que podem donar el nom de l'alt càrrec, que el funcionari el deixem com a funcionari, tal qual, sense el nom, i que no tenim problema per a també donar el nom del proveïdor, que són les tres agents que intervenen dins de caixa fixa. Una volta ja ens diuen això, el que estem fent és canviar l'aplicació per a que ens deixi assenyalar el nom de l'alt càrrec, el proveïdor, el nom del proveïdor i deixar el funcionari com a funcionari. Perquè actualment en l'aplicació com està no es pot fer, perquè sols és tercera persona física. Clar, d'ahir la teva pregunta, que també serà una meua i que remetrem, que és si canviem l'aplicació per a saber el nom de l'alt càrrec, podem fer-ho retroactiu o no? Això és el que no sabem encara. Primera, defensarem que el personal eventual s'equipare en aquest punt als càrrecs. Això és important. Segona idea. Per què uns sí i altres no? N'hi ha una àmplia jurisprudència del Tribunal Constitucional que diu que els polítics, per entendre'ns, els que ocupem càrrecs de públic, càrrecs de representació, càrrecs de govern, tenim, per dir-lo suaument, amortiguat el nostre dret a la intimitat, perquè xoquen dos valors, el valor implícit en el dret de la ciutadania a conèixer i el dret a informar sobre això i el dret a la intimitat. És un conflicte clàssic de drets fonamentals i que té prevalència el dret a conèixer, el dret a estar informat per part de la població, perquè això és la base de la conformació d'una opinió pública que és la base de la democràcia. Per tant, no té que haver dubte. La transparència no té sentit si no és una concreció molt particular del dret a rebre informació veraç i objectiva. Això és algo que és veraç, és objectiu i que interessa a la conformació de l'opinió pública. Per tant, diguem, els alts càrrecs sí que estarem subjectes. Jo no veig problema jurídic, en fi, en altres informes, a fer-lo retroactivament. Una altra cosa és que siga possible tècnicament. Així estem, en tot el muntatge d'això, estem sempre navegant entre el tècnic
i el jurídic. Estem en cada moment i no sempre les interpretacions són pacífiques. Fins i tot ha hagut informes o opinions, més que informes jurídics, de vegades no sempre coincidents. En general, he optat per qualsevol interpretació que afavorisca més transparència. Tenía dos preguntas. Una sobre, en la web aparece todo lo relativo a la actividad, a los otros cargos, pero yo recuerdo que hay otras entidades, y además los ayuntamientos que habéis comentado, que están obligados a publicidad, porque la universidad, sindicatos, ¿eso ya entra en esta fase de...? Sí. Tienen que... ¿Se puede encontrar ya en la web? Sí, tu si visites les webs dels ajuntaments ja tenen els seus portals o dins de la seva web tenen una pestanya de transparència. Les universitats el dia 8 presentaren, les públiques presentaren conjuntament les seues pàgines de transparència. Altres ajuntaments, diputacions, jo sé per exemple l'Ajuntament d'Alacant, l'Elx, lo sé perquè ho han fet públics, altres no ho han fet Pero públics. no está en esa web, está en el... No, cada un Les era seves. En les no han seves. d'estar en la nostra. Ni tampoc així està en la de les Corts, per exemple, o de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, que també ho ha fet. O sigui, això és de la Generalitat per entendre-nos consell. Una altra cosa és que després farem un sistema de links, evidentment, en totes les pàgines, al més de la Generalitat i en totes les pàgines, jo crec, principals i tal. Una cosa, nosaltres hem avisat, jo m'he reunit personalment amb tots els presidents de totes les institucions en rellevància estatutària, per a recordar-les que tenien que fer-se esto. Ens hem reunit amb tots els rectors de les universitats públiques valencianes, ho hem recordat. Ens hem reunit amb els alcaldes de les principals ciutats. Jo recordo jo personalment, i tant en altres, de, per exemple, València, Castelló, Alacant i Elx, i en molts més pobles. S'han reunit amb el president de la Diputació de València, s'ha reunit amb el diputat de Transparència de la Diputació d'Alacant, tenim pendent en 10 dies una reunió amb el president de la Diputació de Castelló. És a dir, que hem fet un gran esforç d'arribar, diguem, a les grans institucions. Ens hem adreçat per carta en 2 ocasions a tots els alcaldes i alcaldesses de la Comunitat Valenciana. Dissortadament no s'havia renovat la Federació Valenciana de Municipis i Províncies i hi havia una interlocució complicada. A les diputacions estem plantejant que facin convenis per a tindre portals de transparències globals o que faciliten el mecanisme tècnic que estimen oportú per als pobles, sobretot els pobles que siguin més menuts, perquè entenem que molts no tenen els recursos tècnics i econòmics necessaris. Ens hem adreçat també per carta, en alguns casos ho hem comentat també personalment, a partits polítics, sindicats i organitzacions empresarials de la Comunitat Valenciana, recordant-les que tenen... És veritat que en alguns casos la situació és complexa, perquè no tots els partits tenen la mateixa estructura. Alguns tenen la seu en Madrid o en Barcelona o tal, i no sabem molt bé com contactar. No és cap tonteria. No sabem molt bé, la llei no aclarís, estem també fent un altre reglament per aclarir aquests extrems, quan es diu sindicats, què sindicats són? Perquè n'hi ha sindicats molt partits, teòricament tots, però n'hi ha sindicats d'un sector professional molt específic que fins i tot no constava en les llistes de protocol. Però, en fi, estem tratant de controlar això. Ara, anem a començar una espècie de persecució de tothom a veure si ho està complint? No. Entenem que les condicions d'aquesta llei són molt especials. La llei de l'Estat o la llei d'Andalusia, per exemple, van tindre una demora d'1 any. Així es va marcar de 6 mesos. 6 mesos en eleccions, govern en funcions, constitució del nou govern i estiu per mig, significa que en molts casos no ha hagut temps pràctic de fer els portals de transparència. I al mateix temps som conscients
de que no tindria sentit exigir el mateix a l'Ajuntament d'Alacant o València que a un ajuntament d'un poble de 80 habitants. Per tant, què farem en aquest tema? Farem, quan passen uns mesos, una avaluació d'ajuntaments que tinguen el seu portal. I via Federació de Municipis i Províncies, via Diputacions, tractarem d'ajudar. També hem ajudat fent esta guia primera i farem més coses. Hi ha altra cosa que tampoc hem dit, n'hi ha programats ja 2 cursos en l'IVAP, un directe presencial i altre online, de formació de funcionaris en matèria de transparència. I programarem més també les universitats per a l'any vinent. De totes maneres, ens podem trobar en una situació més que possible, i és que qualsevol ciutadà pugui adreçar-se a un ajuntament, demanar un ajuntament, un partit, un sindicat, Generalitat, demanar una sèrie d'informació, o bé de les coses que no n'hi ha obligació de que estigui en un portal informàtic, però sí que és una documentació que obre en mans de la Conselleria, o bé demanant que per què l'Ajuntament del seu poble no té un portal de transparència. Bona part de les mesures a adoptar en aquests incompliments el tindrà la futura Comissió Executiva de Transparència, que, com ja us he dit, està en mans dels grups parlamentaris, que jo espero que no tarden molt, més per el millor per a tothom, comptarem en aquesta comissió. Hi ha una altra comissió, que és una comissió assessora, que no la podem triar fins que no tinguem un reglament, perquè la llei en molts casos no aclarís com s'anomenen el representant, no? Podeu trobar tot en la llei que us hem entregat. Què farem en els casos en què ens arribi una demanda d'aquest tipus mentre no estiga la comissió? L'estudiarem, és a dir, els serveis jurídics i els serveis de la Direcció General estudiaran el cas i contestarem en qualsevol cas al ciutadà i, segons el que apreciem, li contestarem. I, en el seu cas, adreçarem a l'Ajuntament pertinent o a la institució pertinent recordant-li que tenen l'obligació jurídica de fer això. I, en el seu cas, també podríem adreçar-nos, per exemple, a la Sindicatura de Greuges. En fi, jo espero que no tinguem que arribar a situacions. La llei ha previst també el sistema de sancions i tal, ojalà no tinguem que aplicar cap sanció. Jo crec que almenys durant un temps el que és més oportú és ser molt flexible, molt dialogants, ajudar a tothom que té que complir la llei, que puga complir-la, ja que no es convertisca en una font de conflictes, perquè la transparència no pot ser un element de conflictes, sinó un element de cohesió social. Una pregunta més. Crec recordar que hi havia un apartat que feia referència a una retribució variable dels alts càrrecs. Això està previst? És del reglament? Estic equivocada? L'única retribució variable és... Un 1% o alguna cosa així, que no. Hi ha un punt en la llei que diu que podem estar sotmesos a una variació del sou segons complim o no en les transparències. Està a la disposició transitòria de la llei. Bueno, això no se va aplicar, ningú ha pensat en aplicar aquesta qüestió i és més ben insòlit. Jo no he negat mai que la nostra intenció és, si és possible, al llarg de la legislatura, canviar moltes coses, millorar-la, ampliar, ficar més coses, però tenim un repte ineludible, que era posar-la en marxa. Esto pot significar, pot semblar una contradicció, però crec que és l'exigència mínima de l'estat democràtic de dret. Les lleis, encara que no ens agraden o no ens agraden molt dels seus punts, estan per a complir-les. I el que hem d'intentar fer és complir-la. I crec que hem donat molts passos endavant.
després ja la reformarem, ja avaluarem, n'hi ha després més part, la gent té un més part, la part de participació, de la que parlarem en altra ocasió, que és pràcticament inútil per a qualsevol cosa útil, perquè mireu-la, són només que afirmacions retòriques, i el que farem propis d'una llei, el que farem serà un procediment que ja us contarem a partir del novembre, de grandes trobades de tècnics de participació, ajuntaments, polítics, universitats, etc., per anar fent, avaluant com està la la participació i a partir d'ahí fer un reglament que desenvolupi aquesta part i tal. També la mateixa llei inclou de manera insòlita el que té que veure amb els CEVEX, els centres de valencians a l'exterior. Doncs també està en aquesta llei. Què té que veure? Doncs no ho sabem molt bé, però està. I estem tenint alguns contactes, no com feien altres, i en altres pressupostos no viatgem, però en fi, a Saragossa, però no a Atlanta, i així hem tingut alguna reunió a Ljubljana, s'ha fet per videoconferència. També d'això estem fent un reglament, o sigui que la llei hem de desenvolupar-la per a desmuntar-la. Sobre això volia preguntar, fins a quin punt el desenvolupament de la llei ja tiene que redactar reglaments a l'orna que va ser aprovar en la legislatura. Adolf, tenim un problema. Si esta llei la deroguem, entra automàticament en ple vigor a la Comunitat Valenciana de l'Estat. I el reglament ens el faran allà. I no ens agradarà. Este és un primer element a tindre en compte. Anem a veure. No, el que jo crec que anem a fer és salvar una bona part de la llei. La llei té parts que són bones, que és molt aprofitable. És una llei que no diguem, tota la llei és molt roïna. És molt roïna la part de participació. La part de transparència és roïna en alguns punts, perquè està mal desenvolupada, perquè necessita de reglaments. Anem a aprofitar ara el reglament que pots veure ja, pots entrar i comprovar el text de l'avantprojecte, anem molt més enllà del que diu la llei, molt més enllà. Per ser un text reglamentari, per tant, limitat per la mateixa llei, però anem molt més enllà. I el segon reglament de desenvolupament, que desenvoluparà la part tècnica de la llei, crec que resoldrà més els problemes d'interpretació. Ara, jo no negar que el nostre desig és que al llarg de la legislatura aprovar una nova llei de participació i desenvolupament del dret d'associació, que és la mare del cordó en aquest tema, com enfortir les xarxes socials de la comunitat. Per tant, diguem, es queden molts mesos. L'important ara era complir la llei, que ho hem dit que n'hi ha transparència, complir els ítems de transparència internacional. Per a nosaltres això té que ser un element, és un element important perquè es permet començar a canviar la imatge, la trista imatge de la comunitat valenciana en molts elements i demostrar que també pot ser una comunitat transparent. Jo crec que farem una nova llei sobre participació i que el que farem serà canvis al final de la legislatura probables sobre la llei de transparència. Es podem trobar en altres variables. Avui, per exemple, comença el seu camí parlamentari la llei de caixes obertes a proposta del grup parlamentari Podem. Jo crec, és la meva opinió, els grups parlamentaris faran el que tinguin que fer, que el lògic seria que fora una reforma de la llei de transparència, perquè jo crec que els grups parlamentaris són conscients de que n'hi ha moltes coses a canviar en la millora de la transparència, perquè venim de les legislatures que venim, però probablement no té molt de sentit tindre moltes lleis particulars per a cada tema. Potser és íntegre relacionat. Per això jo ho diran els grups parlamentaris. Veieu
sobre empresas públicas, no sé si en un futuro se planea, digamos, alguna actuación o están dentro, en algún apartado, las empresas vinculadas a la Generalitat, pues, digamos, se va un poco hablando de transparencia con estos entes. S'ha donat ja, en aquesta reunió que us comentava, totes les conselleries que tenen una persona assignada a transparència, ja he avisat que cada conselleria s'ha de fer càrrec dels seus organismes dependents i de les seues fundacions si existeixen. En molts casos hi ha moltes que ja ens estan telefonant, oye, com ho fem, com tal. Entonces, el que anem a començar a fer ara és articular tot això i, com bé comentava el conseller, penjar l'enllaç dins del nostre portal per a que puguem consultar les dades d'aquest organisme. Però ja depèn de cada una de les conselleries, que són al final les que tenen el gros de la informació de cada una de les empreses públiques o de les fundacions. Legalment tenen que fer-lo, el que passa és que per raons òbvies hem decidit començar sense els càrrecs polítics. Ni encara els directors o els I directius. estan fent-se, però s'estan desmuntant, com sabeu, empreses i fundacions i s'està aclarint una mica el paisatge de vegades molt estrany i molt fos en aquests temes. M'agradaria que m'aclariren els 6 punts d'impossible compliment del abans. Bueno, hi ha dos, el que ha comentat el conseller, la indemnització per cesse, és que fins ara no hi ha cap indemnització perquè no tenim dret tampoc a indemnització si ens cessen. Per tant, no tenim informació, no existeix, no ho podem posar. Després, els nomenaments i cessaments, en la fitxa, que us ho poso en un moment, a veure. N'hi ha una, mentre busque, resolució d'autorització d'activitats privades. En el registre que s'encarrega d'això és que no n'hi ha cap. Tampoc. No n'hi ha cap. Ningú ha demanat tindre una activitat privada fins ara. Que tampoc és, en alguns casos és compatible. Tampoc. Seria, en molts casos seria incompatible. Nomenament i cessament dels càrrecs. Això està en la fitxa de l'alcalde. Sí, ja en l'organigrama, que quan aparega ja com vulga, en l'organigrama, la foto de cada un, quan tu cliques damunt del nom, apareix unes dades, baix el teu Facebook, el teu Twitter, i posa veure el nomenament en el doc, i enllaça en el doc en el teu nomenament. És simplement això, per això no hem fet una altra pestanya per a duplicar les coses, simplement en cada part de cada alt càrrec ja apareix la seva fitxa de nomenament en el doc. Ara, quan vulgui, ho posem. Planificació estratègica, diria que falta no hi ha una definició jurídica estricta de què és la planificació estratègica. Per tant, això se comentarà en la reunió dels subsecretaris i probablement el que decidirem, que en part ja s'està penjant, siguin les webs de cada conselleria. Serien, els grans documents programàtics de cada conselleria. Nosaltres, per exemple, tenim un document de planificació, en aquest cas sí que té aquest títol, en matèria de cooperació, perquè aquest ja venia d'abans i tal, doncs estarà penjat allà. La meva intervenció se fixa més o menys el programa de la legislatura en la primera compareixença de les Corts, se penjarà. I el termini de pagament d'ajudes i termini de pagament de convenis. Clar, el que hem inclòs, ells no tenen un termini establert per a convenis i per a ajudes. Tenen el que hem pensat, que és el global, el termini de pagament en global, de contractes. Doncs el que van a fer és a començar a veure com estableixen el termini dels dos, però ja estan treballant en això, però hem penjat el global, el de contractes, el que tenien. I ja està, quan vulgui t'ensenyo el del nomenament, però la cosa va... Alguna cosa més? Qualsevol dubte, qualsevol cosa que entenem que això és complex, és una experiència nova. Molta informació. Molta informació de cop i volta i algunes coses sabem que per més que les expliquem n'hi ha inèrcies i coses que tenen una evidència, però bueno, estarem a la vostra posició. Passeu per la conselleria com vulgueu i estarem encantats.
Gràcies.